Espera un moment, que acaba. Charlie, convé que estigueu tots drets. Quan un de vosaltres digui ja, salteu tots i espavilar. No crec que facis la prova. Podem fer-ne la prova? No. Diré 3 o 5 ja, vale? Vale. 3. Però saltem amb l'Aina i tot en plan. Ah! Ah! Thank you.
passen. Molt bé. I esteu posant aquí i no us diran res? Esperem que ens diguin alguna cosa. Ah, vale. Doncs no et preocupis que ja us esteu enviant i segur que us diran alguna cosa. Tranquil, que us ho diran. Adéu, macos. Adéu.